Em sembla una situació d'anomalia, no?, i difícil d'entendre, i especialment pel conjunt de la ciutadania, que entenc perfectament que hi hagi molèstia i empatitzo totalment amb el conjunt de la ciutadania, perquè costa d'entendre que portem aquests 10 dies, aquests 10 dilluns de vaga, quan sobre la taula, insisteixo, tot el que hi ha són propostes de millora en la proposta, en les diferents propostes que s'han anat treballant des de la direcció de TMB. Però no només això, ara portem unes setmanes on també ha entrat en joc mediació de la Generalitat de Catalunya, on també s'han fet una sèrie de propostes de millora i una proposta concreta de conveni a la qual la direcció de TMB va dir que sí, encara que suposava esforçar-se encara una mica més. I en canvi el comitè, no, els sindicats en aquest cas, no van considerar ni tan sols traslladar-ho als treballadors.